Gracias. Vamos a Molt bon dia. Gracias. Molt bon dia a tothom. Por favor, ya está. Jo no sé si se sent bé allà dalt o no. Se sent bé? Molt bé. Doncs feina feta. Dic això perquè a l'Àngel Colom algunes coses us les heu perdudes, em sembla, o no? Jo crec que sí. Per exemple, us heu perdut l'explicació de la creueta. Tothom ho ha entès, això de la creueta, o no? Vale, doncs si no ho heu entès, ho repeteixo jo. Que ningú s'equivoqui marcant amb una creueta les paperetes. Tal com les teniu, i que ningú s'equivoqui de papereta. De papereta tampoc. La papereta és la de Convergència i Unió. I no cal posar creus. Tal qual, la papereta, pum, a dintre de la urna, i això, doncs, serà una de les coses que ens ajudarà en aquests propers dies, i concretament el dia 28, a fer el canvi que tots vosaltres heu parlat abans i que jo ara també us comentaré breument. Abans de tota manera, i crec que amb això interpreto el sentiment de totes les persones que avui ens heu volgut acompanyar, em sembla que el que hem de fer tots plegats és agrair la feina que han fet els organitzadors d'aquest acte, perquè ho han fet molt bé, han aconseguit que hi hagi moltíssima gent, que hi hagi un teatre ple de gom a gom, i com comprendreu, com totes les coses de la vida, això no es fa pum, perquè sí, això es fa a base de tota una sèrie de gent que hi han treballat molt, que hi han treballat de valent durant aquests darrers dies i durant aquestes darreres setmanes. Per tant, en nom de la candidatura i en nom meu personalment, moltíssimes gràcies a tots plegats. No cal dir a les persones que aquí n'han estat els motors principals, gràcies a tots plegats per aquest esforç de convocatòria, i deixeu-m'ho dir també, perquè jo que ho veig des d'aquí, vosaltres no ho veieu de la mateixa manera, gràcies també per aquest èxit esclatant, impressionant, èxit impressionant de participació de tanta i tanta gent vinguda de molts llocs de tot. Gràcies també a tots aquests nois i noies que els heu vist actuar al començament i que s'han, diguem-ne, mostrat com uns cracs musicals. Uns cracs, aquests són uns cracs. Aquests, David, els haurem de fitxar en algun moment, Ara ja no sé si som a temps, però els haurem de fitxar. Moltes gràcies per la cançó que heu fet. Jo, mentre vosaltres cantàveu, m'anava apuntant algunes coses de les que dèieu, que sortien aquí a la pantalla, però jo us demano que aquesta cançó me la passeu per escrit, passeu-me-la per escrit, perquè està molt bé, no només des del punt de vista de la música, sinó també des del punt de vista del que diu, des del punt de vista de la lletra, no? I això que heu dit diverses vegades, que forma part una mica del que es va repetint, no? Som catalans, som catalans, som catalans, som catalans. Molt bé, està molt bé, aquesta lletra està molt bé, perquè vol dir que si ho dieu d'aquesta manera és que us en sentiu també d'aquesta manera, i això és el que és més important. Mireu, aquest país, Catalunya, en els últims 10 anys, en els últims només 10 anys, 10-12 anys, quasi igual que tota la resta de l'estat espanyol, ha sigut el país que, des del punt de vista de les persones que han vingut de fora, d'altres països, ha crescut més. Fins al punt que en aquests últims 10 anys, Espanya i Catalunya s'han convertit en els països de la Unió Europea que tenen un percentatge de gent vinguda de fora més alt. Això tots sabeu que ocasiona algunes, diguem-ne, tensions. Això ho sabeu, perquè ho viviu, a més, no? I no s'han d'amagar. Jo us agraeixo que estigueu tantes persones aquí, convocades per Convergència i Unió, amb un partit que quan parla dels temes de la immigració estrangera, i en el nostre cas dels nous catalans, parla d'una manera clara, no d'una manera antipàtica, ni d'una manera
que insulti a ningú, en absolut, al revés, però parla d'una manera clara. Nosaltres, i això l'Àngel Colom per exemple ho sap perquè n'hem parlat moltes vegades, nosaltres sempre hem dit que en un país petit com el nostre tots els corrents de persones que venen de fora s'han de poder controlar. Sempre ho hem dit. I sempre hem dit que és bo que, a més, la selecció de persones que han de venir a treballar a Catalunya es pugui fer en els països d'origen. Ho hem dit sempre, amb una tasca activa per part nostra. Això ho hem dit sempre, també. Abans l'Àngel Colom ha dit una cosa que jo ho vull recordar. Sempre hem parlat de drets, perquè qualsevol persona, abans que qualsevol altra cosa, és una persona, abans que qualsevol altra cosa. Per tant, sempre hem parlat de drets, però sempre hem parlat de deures. I amb això no hem enganyat mai a ningú. Drets i deures per tothom. Pels catalans de sempre, pels que van venir fa 40-50 anys i pels que heu vingut aquests últims 10 anys. Drets i deures per tothom. Algú va dir, amb molt bon criteri, que no hi ha cap dret que mereixi la pena si no va acompanyat del compliment d'un deure. I això val per tothom. No hi ha cap dret que valgui la pena, lluitar-hi fins i tot, si no va acompanyat del compliment d'un deure. Per tant, això tampoc ho hem amagat mai. Deures respecte també, per exemple, al compliment estricte de les lleis dels nostres països, en el nostre cas de Catalunya, i no cal dir també deures respecte al que són els costums mil·lenaris d'aquesta Catalunya que va néixer fa molts segles enrere. També hem dit sempre una altra cosa: oportunitats per tothom, per qui se les guanyi. Aquest és un país, Catalunya, que sempre ha acollit gent que venien de fora, d'altres parts d'Espanya o d'altres parts del món. I tothom que aquí ha volgut espavilar-se i tirar endavant ha trobat una societat que li ha permès prosperar, que li ha permès anar endavant. I això també és molt important. I finalment, en el nostre discurs sempre hem apostat, i amb l'Àngel Colom també ho hem comentat moltes vegades, per polítiques actives d'integració a la societat catalana. No quedar-se creuats de mans i braços, allò esperant a veure què passa, polítiques actives d'integració. I jo us vull dir una cosa, perquè de les persones que esteu aquí en conec unes quantes, i amb algunes hi he tingut una relació habitual, no? Jo us vull donar les gràcies també a les associacions dels diferents països que avui esteu representats aquí, perquè em consta que durant aquests últims temps heu fet polítiques actives d'integració a la terra i a la pàtria catalana. I això mereix que des dels partits catalans us donem les gràcies per aquest esforç que vosaltres heu fet i demanem a tota la resta de persones que serveixi d'exemple allò que alguns esteu fent en benefici d'aquesta bona convivència. Una altra cosa que us volia dir: aquesta és una de les nacions, Catalunya, més antigues de tota Europa. A Europa n'hi ha moltes de nacions que tenen molts anys, però Catalunya és una de les més antigues. Tenim una mica més de 1.000 anys d'història com a nació. Són molts anys, són molts segles. Això vol dir que hi ha hagut moltes generacions de gent d'aquest país que en qualsevol circumstància històrica ha construït Catalunya al llarg de 1.000 anys, que són molts. Som fills de moltes coses. Som fills de Roma, i de Roma ens ve la llengua, la derivació del llatí, el català, que és un idioma que per escrit té més de 800 anys d'història. No és una cosa que ens acabem d'inventar ara fa 4 dies. Som fills d'Europa, i això és bo que se sàpiga. Fa 1.200 anys enrere, Catalunya era un territori que pertanyia a l'imperi de Carlomagny, amb capital en una ciutat que ara està a Alemanya, que es diu Aquisgrà. I era l'únic territori de tot el sud d'Europa, de tota la península ibèrica, l'únic territori que pertanyia en aquell moment a Europa. I això ens va donar uns lligams que hem conservat també al llarg de molts segles.
Ja fa molts segles enrere aquest era un país que va tenir un dels primers parlaments del món, parlaments d'aquella època. Però què vol dir això? Que els reis d'aquella època tenien limitats els seus poders, perquè havien de negociar amb la gent del país. No podien fer el que volien, havien de negociar. Ja hi havia en aquells moments, fa molts segles enrere, una limitació de poder. Som fills, i vosaltres hi esteu ficats en alguns d'aquests mons, som fills, els catalans, de la indústria i del comerç. Ja en els segles de l'edat mitjana, ja en aquells moments vàrem desenvolupar una gran activitat comercial a tota la Mediterrània, vàrem navegar per molts mars i a més vàrem crear una primera aposta, diguem-ho així, un primer teixit industrial. Som fills, els catalans, de la revolució industrial del segle XVIII i del segle XIX. I en aquest sentit vàrem ser sempre la punta de llança més avançada a dintre de l'estat espanyol des d'un punt de vista econòmic i fins i tot del sud d'Europa. I amigues i amics, també som fills de la immigració. Catalunya és filla de Roma, d'Europa, de l'edat mitjana, de la indústria, del comerç, de la navegació, d'unes certes formes democràtiques. I a més, Catalunya és filla de la immigració. Per què? Sense la immigració, i aquí volia arribar i per això he fet aquesta una mica d'història, no? Sense la immigració, la Catalunya d'avui no es podria entendre. Catalunya fa 100 anys enrere, només 100 anys, tenia aproximadament uns 2 milions d'habitants. Ara, 100 anys després, en tenim 7,5. Hem multiplicat gairebé per 4. Si no hi hagués hagut tots els fenòmens de la gent que ha vingut de fora, ara serien entre 2,5 milions i 3 milions d'habitants. Per tant, com deia abans l'Àngel Colom, la Catalunya d'avui és la Catalunya dels 7,5 milions d'habitants, que són 7,5 milions de catalans i de catalanes. Perquè entengueu quines han estat, diguem-ne, les dificultats de la nostra història, en lloc d'explicar-los una altra vegada una mica d'història, deixeu-vos-ho dir amb una poesia. Veig que esteu molt atents, jo us ho agraeixo, perquè el Parlament que estic fent jo no és un Parlament, diguem-ne, d'excitació. Jo us agraeixo que estigueu molt atents i us ho demano ara perquè aquesta poesia no és fàcil a vegades de seguir amb totes les seves paraules. Però és una poesia d'un poeta català que ja és mort, va morir fa molts anys enrere, del segle XX, que es deia Ventura Gassol, que va ser, a més, conseller de la Generalitat de l'època republicana, dels anys 30, que és una poesia que se'n diu Les tombes flamejants, les tombes flameantes, les tombes flamejants. I diu així, i escolteu-la perquè en aquesta poesia hi ha una mica la història de les dificultats de Catalunya, però també la història de les il·lusions de Catalunya i la història del renaixement de Catalunya quan Catalunya ha tingut moments difícils. Més o menys diu així, em puc equivocar perquè la diré de memòria, però com que em sembla que no us la sabeu, no m'ho tindreu en compte, o almenys molts no us la sabeu. Diu així, parlant de Catalunya: fou una pàtria, va morir tan vella que mai ningú no la va gosar enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella, sota de cada estrella un català. Tant a la vora de la mar dormia aquella son tan dolça de la mort que les sirenes dia i nit oïen com li anaven desvetllant el cor. Un dia es feu una claror d'albada i del fons de la tomba més glaçada fremí una veu novella al cant dels cants.